I les adopcions d'animals al Centre d'Acollida d'Animals Domèstics de l'Alt Penedès Garraf disminueixen alhora que augmenten els abandonaments. Això fa que la situació al centre continuï sent delicada degut als problemes de saturació. El CAT, que gestiona la Mancomunitat, la tendència dels últims temps es manté negativa entre les entrades i sortides d'animals. I una de les iniciatives que s'impulsen per revertir aquesta situació són jornades a poblacions del Garraf i l'Alt Penedès per promoure l'adopció de gossos acollits al centre, que ja superen els 200 casos. Jornades que permeten presentar els animals en adopció al públic o buscar nous voluntaris pel centre. També és una activitat positiva per als gossos acollits, que poden sortir a l'aire lliure i reduir el seu estrès. A banda de l'adopció, també es promou l'acollida. Pels responsables del CAT, un dels principals motius d'abandonament és l'educació, però també la falta de coneixement de les persones a l'hora de cuidar els animals. És per això que també s'organitzen espais per donar consells a les persones que tinguin pensat adoptar i sessions formatives per a infants i sobre com relacionar-se amb els gossos. Ara mateix a dintre del centre tenim 220 gossos i uns 60 gats que necessiten una altra oportunitat. Ja no dic una segona perquè molts tenen segona i tercera oportunitat, però malauradament falta molta feina a fer en quant a tinença responsable, i el que volem amb aquesta jornada és apropar aquests animals del centre perquè doncs, tot aquest públic que tenim avui aquí, si s'ha plantejat en algun moment, o potser no s'ho ha plantejat però els veu i sent una mica doncs, fletxat, no? per la amor als animals o per un animal en concret, doncs tingui l'opció de poder-lo adoptar. Tenemos que disponer no tanto de espacio cuanto de tiempo, de dedicación, cuando decidimos hacernos cargo de un animal, tanto como si decidimos adoptar, como si decidimos acoger, o sea, temporalmente hacernos cargo del cuidado de un perro o de un gato, y tener sobre todo la conciencia de que ese animal ha tenido un pasado, ha tenido unas experiencias previas, debemos de ayudarle a adaptarse de la mejor manera posible.